és la denominació d'origen que en aquest moment lidera els vins ecològics tant a nivell de Catalunya com a nivell de l'estat espanyol. Per tant, en aquest sentit, som la denominació d'origen Penedès puntera en l'àmbit dels ecològics i una mica és l'objectiu que estem perseguint des de fa bastant de temps, que és aconseguir ser denominació d'origen amb vins ecològics per excel·lència, arribant al màxim que seria que tots els vins de la denominació d'origen poguessin ser ecològics. Hem estat una mica atrevits. De fet, aquest any, fa 4 dies, ha sortit a 32 països, en versió en català, de moment, la guia de vins i caves sostenibles de Catalunya, amb tots els continguts de la versió en paper, de Vinum Nature, però que es pot descarregar amb totes les prestacions multimèdia. De fet, és la primera guia de vins que es treu amb aquest format multimèdia iBook 2 per iPad.